Doncs a Deltebre estem vivint una jornada festiva de la Diada de Sant Jordi. Fa un dia, un molt bon dia, fa un dia assolellat, un dia que es trobava a faltar d'aquests de primavera. La gent tenia ganes de sortir al carrer, de passejar, de trobar-se amb amics, amb amigues, amb veïns, amb veïnes, de sentir l'alegria al carrer, no? Una cosa que hem trobat també molt a faltar durant aquesta època de pandèmia, que encara continua, i que, com hem vist, també ha sigut un Sant Jordi on les mesures de seguretat estan vigents, sempre mantenint la distància. Clar que és un poble que no hi ha les aglomeracions que podrien haver a la capital de Barcelona, però tot i així tothom respecta molt la distància, les mesures, el gel hidroalcohòlic i la mascareta, òbviament. Això, la gent tenia ganes de sortir, de comprar llibres, de comprar roses, hem vist tot tipus de roses, tot tipus de llibres, llibres fins i tot d'autors i autores locals de Deltebre, i també punts de llibres especials. Tenim roses que estan fetes, tota la decoració està feta per nosaltres, en fibres naturals, com ara això d'aquí que seria salze, i jute, i vegetació que podem trobar per aquí. Després tenim la revista Mirada, que l'oferim a la gent perquè és gratuïta, perquè la coneguen. És una revista que fem a l'associació. I després han fet punts de llibre en macramé, que són el que nosaltres treballem bastant. Sí, la veritat és que estem contentes, és el primer any que col·laborem en el tema de Sant Jordi i l'afluència molt bona. Sí. Hi ha molta gent. El dia acompanya molt i la gent se li nota que té moltes ganes. Sí, estem venent roses, clauers i banderins. La veritat, jo trobo que la gent tenia ganes de veure-nos pel carrer una altra vegada, perquè l'any passat no vam poder sortir, i bueno, pues, no, de moment molt bé. És el llibre de la pel·lícula que s'ha fet aquí baix, del Gerard Bertomeu. És una pel·lícula de Tamó que s'ha fet, que s'ha gravat aquí baix i pel món. I la meua xiqueta, Jennifer Barberà, és la caracteritzadora i maquilladora de la pel·lícula. També hem vist els nens del col·legi, dels col·legis d'aquí de Deltebre, que ens han llegit un poema. La rosa. Jo voldria en un pom una rosa de 100 fulles, d'un color roig com la sang i de fulles punxegudes. A l'abril la colliré, oh, la rosa de 100 fulles, i a Sant Jordi la duré cavaller de Catalunya, d'un color roig com la sang i de fulles punxegudes. Inclús una de les pastisseries d'aquí del poble s'ha atrevit a fer un pa de Sant Jordi i un drac especial de xocolata també de Sant Jordi. Han fet nosaltres sempre fem el pa de Sant Jordi, que és un pa de sobrassada, vale? I veure les línies roges de la sobrassada i de formatge en groc. Després fem un individual, que és una rosa de... fem de dos colors, groc i roig, però és una mousse d'un praliné d'ametlla en xocolata, i dins porta un interior de gelé, de frambuesa. Fem un individual, sempre fem la peça d'individual, després el pastís, que porta mermelada i xocolata, després fem la figura de xocolata, que són els dracs que veus aquí a l'escaprata, i després fem el pa de Sant Jordi, típic. Tothom coincideix en que hi havia ganes, en que hi havia ganes de sortir al carrer, d'estar amb la gent, de tenir contactes socials en una jornada com, tan festiva com és Sant Jordi. Una jornada de Sant Jordi molt diferent de la de l'any anterior, no? L'any anterior va ser una jornada, pues, que estàvem en tota la situació de confinament. Ara és evident, pues, que tenim aquestes mesures de restricció, però que per lo menos han pogut tornar a sortir al carrer, podem veure les parades en totes les mesures sanitàries que continuen vigents, però la veritat és que veure aquestes, pues, parades al centre de la cava, pues, te torna a donar aquest punt de color, no? per a que la jornada de Sant Jordi se pugui tornar a recuperar com era anys enrere. I a Deltebre les activitats continuaran, més enllà de les paradetes de llibres i roses pels carrers. Esta tarda a les 6 tindrà lloc el lliurament de premis del 10è concurs literari i artístic de Sant Jordi per a escolars. I a les 7:30 l'espectacle Mar de Sueños a càrrec del grup L'Orquianes al Parc Fluvial. I la setmana que ve continuaran les activitats amb les presentacions de llibres d'autors i autores locals durant tota la setmana.